sempre ha sigut una cosa que sempre m'ha agradat. Vocació, bueno, crec que sí que és bastant vocacional, però bueno, vaig començar en el món del lleure, amb l'esplai i així, i llavors em vaig anar encarrilant cap a la docència. Sí, és una cosa que m'agrada i disfruto. Ara, aquesta època de l'any, no sé si m'agrada tant, al final de curs i tot, però sí, és una cosa que m'agrada el contacte amb els nens i estar i ensenyar-los coses i que puguin aprendre de mi. Sí, vaig fer primer educació primària i després vaig fer la diplomatura d'educació musical, les dues. Vaig voltar per moltes escoles al principi. Al principi era substituta i després vaig començar fent substitucions i sí, va haver-hi un any, el meu rècord, un any vaig estar a 22 escoles, amb un sol curs, però era una època molt diferent ara. Ho substituïen tot, a vegades anaves a una escola per un parell de dies i és molt diferent. O sigui, fer de substitut d'aquest, més que fer de mestre, era fer de tapaforats en aquell moment i que els nens no estiguessin sols. Però no. I a partir d'això vaig estar així voltant 4 o 5 anys i llavors ja em van donar l'interinatge a Sant Feliu i vaig aprovar les oposicions i tot, em vaig quedar uns quants anys i ara fa 5 anys que estic a Palau. L'educació pública és de qualitat. També és veritat que tenim entrebancs i moltes vegades hi ha moltes coses que ens impedeixen fer bé la nostra feina i no és que ho fem nosaltres tot bé i la resta no. Vull dir, hi ha de tot, però l'educació pública és de qualitat. A vegades el problema és que els governs cada 2 per 3 canvien la llei, cada 2 per 3 canvien no sé què, és allò de dir, em podeu deixar treballar bé i deixem les coses, assentem, ho provem, el que no funciona ho canviem, però deixem les coses que sí que funcionen i anem evolucionant i millorem-ho i mirem, ara pequem per aquí, arreglem-ho, ara pequem per allà, arreglem-ho, però no, canviem-ho tot, vinga, tot nou, no donem a l'abast a fer-ho tal com s'ha de fer, o no li donem temps a que funcioni bé. Ens emmirallem en els països que funcionen bé, Finlàndia, no sé què, Finlàndia. És que Finlàndia té una llei que hi hagi el partit polític que hi hagi, no es toca. Ara, per exemple, està molt de moda el tema de les noves tecnologies. Però és que no donem a l'abast a fer-les servir bé, a saber... Potser, en comptes de tenir tantes pantalles tàctils a la classe, tinguéssim un mestre més. Podríem fer meravelles, jo crec. Però bueno, ho farem, I ho fem. Jo vaig entrar a Diables més o menys després de la Festa Major del 94. O sigui, va ser un moment en què amb un grup d'amigues vam entrar totes 5, érem 5, als Diables, perquè anàvem totes juntes, perquè ens agradava, i jo sobretot perquè el tema aquest del foc, les tradicions i tot això, ja em venia molt de gust provar-ho. I podria dir que era després del primer Escaldarium i el vaig veure i vaig dir, jo això ho vull fer. Com a espectadora havia vist ja a la festa romana i a la primera festa del foc i l'aigua, perquè no era Escaldarium encara, vaig anar i vaig dir, què és això? Vinga. A part que hi tenia amics que hi eren, anava a l'institut amb els mestres que una mica ho van engegar tot això, amb el Gustau, vull dir que era tot el mundillo, les meves amigues, que anàvem també totes, vam entrar totes juntes, vull dir que ho vam fer, vam entrar de ple. I elles ja no hi són, però jo m'hi he quedat. Amb molta intensitat. Bàsicament és això. Amb moltes ganes, amb molta il·lusió i amb molta intensitat. I molta responsabilitat, també. Perquè es mouen moltes coses, és com una cosa que va començar com una broma, o com això que et deia, de ai, mira què fan aquests, mira que divertit. I ha crescut moltíssim, fa com vertigen veure com està a la plaça,
i veure com s'ha professionalitzat és una cosa intensíssima. I formar-ne part i ser com una mica la coordinadora, la que ha d'estar una mica al cas de tot, de que no falli res, de que cadascú sàpiga el que ha de fer, la seva feina ho faci a temps, no sé què, ostres, és una gran responsabilitat per mi. Em fa respecte a l'aglomeració de gent de la plaça, que ningú es faci mal. Això és una cosa que no em fa por, perquè sé que està tot controladíssim i com que està tot apamat i tot pensat, però el fet aquest de que hi hagi tanta gent a la plaça i pugui haver... Això em fa respecte, sí. El 2012 em va fer molta il·lusió que m'ho proposessin, perquè la festa havia crescut molt, ni molt menys la gent que hi ha ara, però era, ostres, ha crescut molt, hi ha molta gent a la plaça, la festa ja comença a tenir un pes important. Posem una persona que li doni sentit, que tingui una visió general de la festa, que s'anticipi el que ha de passar. I vam dir, ostres, ho podries fer tu, algú que tingui una mica de dots de lideratge, també una mica, no? Perquè estàs allà als assajos, que gestioni els assajos, perquè si no era un pitorreo allò. Avui fem això, avui fem allò, perquè ho havíem fet així sempre. I em va agradar molt. Però ara crec que també, amb els anys, el fet aquest, i la serenor, no?, que et dona els anys i l'experiència i la visió aquesta de dir d'on venim i cap on anem o cap on volem anar, perquè cap on ho anem teixint mica en mica, és com... m'agrada també, no? De dir, sospesar-ho. Bueno, ara potser la feina de coordinació és més anterior. La direcció també, perquè s'ha de preveure tot, però el dia de l'Escaldarium la feina del director és molt intensa, i la meva ho és durant els 3 mesos abans. La gent que hi participa té clares les tasques i si no les té clares, per això es fan els assajos i la gent té ganes i s'ho pren molt seriosament. I sobretot els últims 8-10 anys és espectacular la professionalització. O sigui, la gent està allà i està pel que ha d'estar, ho fa tot aquí amb moltes ganes, amb molt compromís. Això per un costat, i per l'altre sí que ens ha costat molt que la gent del poble o la gent que hi participa sapigués que no és jajajiji, foc, aigua, ara em mullo, ara em cremo, sinó que té un sentit, té una història i té un lligam i un fil conductor que hem hagut de fer, i que a més les danses funcionen d'una manera i ara aquí s'ha d'evolucionar cap aquí, aquí girem cap aquí, aquí no sé què, aquí no sé quantos, tot això hem hagut de fer una pedagogia, però amb 30 anys s'ha fet i jo crec que ho hem aconseguit. O sigui, Escaldarium no és dels diables, ni és dels bombers, ni és dels músics, sinó que és una cosa de tothom. Però les entitats organitzadores, les 5 entitats organitzadores, jo crec que és una cosa que ens hem de començar a plantejar cap a on volem anar, si volem tirar més amunt, si hem tocat sostre, si volem fer evolució des de dintre, el que ja està fet, millorar-ho sense créixer més, o volem créixer més, això sí que és una cosa que s'ha de decidir entre tots. La meva opinió és que jo ara estaria uns anyets sense créixer més en volum de gent i polint el que hi ha dintre, polint a nivell tècnic, a nivell pirotècnic, a nivell d'aigua, a nivell de participació de la gent, a nivell pedagògic, de com s'evoluciona les danses, a nivell de la llegenda, a nivell de personatges, i quan ho tinguem tot polit i sigui tot rodonet, llavors mirem si fem un passet més. Però jo no vull dir créixer més a nivell d'espai, perquè jo crec que a nivell d'espai hem arribat gairebé als límits, sinó a nivell de concepció de la festa tota, Vull dir, evolucionar a nivell més general. És complicat, Bueno, era com una festa, que ara també ho és, però ara té una festa que ens agrada molt, que ens estimem, que no sé què, però que ens dona una gran responsabilitat i un respecte. Llavors era jajajiji. Vull dir, va, anem a fer l'Escaldarium, va, jo faig això, jo faig allò, va. Vull dir que quedàvem a la tarda, era com una trobada d'amics d'un parell de setmanetes abans, no de 8 o 9 mesos com ara. Vull dir que quan s'acaben les valoracions de festa major ja comencem a preparar l'Escaldarium. M'agrada molt
al Bram de la Quimera. És com el moment més solemne, és un moment que m'agrada molt a nivell emocional, no? De dir, és com el moment aquest solemne de dir, ostres, a més, tinc el plaer moltes vegades de poder estar dins el cercle amb la Godra, amb la qual cosa no pateixo les empentes de la gent i tot, o sigui, estic allà i és brutal. Però també m'agrada molt el moment de la invocació, que és el moment, l'himne aquest, perquè és com l'eufòria i el que és com molt a fora de totes les danses, però m'agrada molt també, és el moment aquest del bis de la invocació, que anem tots a agrair a davant dels músics aquesta eufòria col·lectiva, no? Allò de, ho hem aconseguit una altra vegada. No? Doncs aquest moment també és com un subidon, no? Sí, tinc un ritual especial. Quan ho vaig començar a fer, això, quan vaig ser directora. Com que la feina de directora també era una mica estar pendent de que tot rotllés i tot, quan veig que l'engranatge funciona perfectament i que tothom sap el que ha de fer, tothom està fent el seu, que la gent uns estan aquí, els altres acabant de polir coses, el material, no sé què, quan veig que tothom ha fet el seu i jo he fet el meu, evidentment, la meva part, me'n vaig a casa, que visc molt a prop de la plaça, i em dutxo. Em faig una dutxa, baixo pulsacions, saps allò, trec tots els nervis, la suor, perquè clar, fer-ho el segon dissabte de juliol fot una calor de Déu, i agafo tots els trapaus, el vestit, no sé què, no sé quantos, i torno a la plaça. O sigui, és una dutxa ràpida, molt ràpida, perquè estic segura que hi haurà molta gent que ni ho sap, que durant mitja horeta desapareixo, però necessito aquest moment de... i baixo allà i vinga, va, som-hi. Bueno, ha començat com una mena de repte entre amics i companys de feina, i barrejant aquest repte entre amics i companys de feina i la crisi dels 40. Va ser com una fusió de totes dues coses, de anem a fer el camino, i jo haig d'anar a fer el camino, però si jo no camino ni si jo era la reina del sofà, si és que jo pensava, si jo no puc caminar, i va ser, doncs, hauré de posar les piles. I vaig començar a fer caminadetes, ara una miqueta més, ara m'apunto a una caminada popular, ara no sé què, ara faig la caminada popular de Caldes i haig de dormir tota la tarda al sofà perquè no m'aguanto els pets, això a fer marxes de resistència de 50-60 quilòmetres, que després també haig de dormir, que si no... Però sí, amb uns quants anys, i m'agrada. He descobert una cosa que no sabia, que jo sempre deia que si algú em veia córrer, que corrés també perquè alguna cosa molt greu estava passant, i ara, si una setmana com ara, aquests dies amb això de l'escaldarim, no surto a córrer o a caminar, ho trobo a faltar moltíssim. Tinc una cursa preferida que no és de resistència, però és l'Oncodines. L'Oncodines perquè és un repte solidari amb un fons, jo crec que a mi m'ha tocat bastant de prop, la lluita contra el càncer, i no sé, considero que fer alguna cosa que tu, evidentment és un repte i et costa perquè és un esforç, perquè has de caminar, però amb un fi solidari, a més, i en equip, que és una cosa que també m'agrada moltíssim, fer les coses en equip, o sigui, el Ball de Diables, fer en equip l'Escaldarium, en equip no sé què, i fer això de l'Oncodines m'agrada molt, i a més que hi ha una organització excel·lent, vull dir que la gent que ho organitza segur que tindran els seus serrallets, però ja et dic jo que mentre ho estàs fent ni te n'adones, o sigui, estan al cas de tot, ho tenen tot superben controlat i la ruta cada any és diferent i cada vegada és més bonica pels entorns i és un repte que m'agrada molt. És un tros familiar i som aquí, això, perquè em vau proposar que busqués un lloc
important per mi o que m'agradés, i aquí és un lloc que m'agrada perquè és una mica, representa coses que em representen a mi, no? Que vindria a ser una mica la tradició, la tradició de la pagesia, la tradició familiar, i la família també, són coses que són importants per mi. I la família, ja no només la família de sang, sinó la família que tu et tries, els amics. I aquí una mica això ho representa una miqueta tot. El fet aquest de venir amb els meus pares i la meva germana a passar un fred de Déu, perquè les olives abans es collien al gener, ara ja no, amb el canvi climàtic tot s'ha avançat, però una mica és això, això m'agrada perquè tinc el record aquest de venir tots quatre aquí a collir olives, en alguna època jo ja més preadolescent, amb uns morros de pa, no vull venir, a fot fred, quina merda, no sé què. Doncs igual com lo de caminar, saps? Rondinava i ara va i m'agrada.